Läuft's? Hola, benvinguts a una nova cullerada de ciència. Avui parlarem de les cefeides. Començarem considerant només un estel. Un estel, com sabeu, radia. Què és això de radiar? Emet energia. La quantitat d'energia que un estel radia doncs dependrà de la seva massa, de la seva edat, de la seva composició, dependrà de moltes coses. El tema sobre quanta energia radia un estel no el tocarem avui, potser un altre dia. El més important és això, que sapiguem que cada estel radia una quantitat d'energia i que aquesta energia depèn de moltes coses. Tota aquesta quantitat d'energia, l'energia que s'emet per segon, es diu lluminositat. Lluminositat és la quantitat d'energia que un estel radia per segon. Com sabeu, molta d'aquesta energia es radia en forma de llum visible. Molta d'aquesta energia és llum no visible, però molta d'aquesta energia no és pas llum, són neutrins. Això sí, els neutrins avui no els tractarem. Ho tractarem segurament en aquest canal, segur, però en un altre capítol. Que un estel emeti més o menys llum vol dir que té una lluminositat més o menys gran. Ara bé, de tota la llum que un estel produeix, només ens n'arriba una fracció, i aquesta fracció d'energia que en rebem depèn de quina és la distància que hi ha des de l'estel fins a nosaltres i que anomenem brillantor. Això és perquè l'energia de l'estel es reparteix per tota l'esfera imaginària de radi, la distància de l'estel cap a nosaltres. Brillantor és, d'alguna manera, lluminositat aparent de l'estel. Si sabem la lluminositat d'un estel i mesurem la brillantor, podem, per tant, conèixer la distància a l'estel. Així doncs, l'energia que ens arribarà d'un estel no és la mateixa si l'orbitem que si som a 5 parsecs, o si som a 10 parsecs, o encara més lluny. Imagineu que observem el petit núvol de Magalhães, una galàxia nana satèl·lit de la nostra, i veiem aquests dos estels que fan això, com pampallugues. Són uns extraterrestres que ens estan atacant? O potser és la nau nodrissa, que s'ha despenjat un far? Primer veiem que una brilla més que no pas l'altra. La de l'esquerra brilla més que la de la dreta. Si mirem la brillantor com canvia, veiem que la que brilla més té un període més llarg que no l'altra, que té un període més curt. Aquests estels les anomenem cefeides. De fet, la brillantor i el període estan correlacionades. Estar correlacionades és això, que si coneixem una, coneixem l'altra. És a dir, que si n'observem moltes, hauríem de veure un patró. Si, a més, tenint en compte que el petit núvol de Magalhães és molt lluny i que, per tant, tots els estels allà són bàsicament a la mateixa distància, veiem que aquesta correlació ha de ser certa per la lluminositat. Aquesta correlació va ser descoberta per l'estatunidenca Henrietta Leavitt. Què feia Henrietta Leavitt? Henrietta Leavitt estudiava això, estels variables, les cefeides, i les estudiava als núvols de Magalhães. Perdoneu-me per la meva pronunciació del portuguès, Però Henrietta Leavitt es va donar compte d'una cosa molt important a astrofísica. Us heu donat compte vosaltres també? Si no, podeu pausar el vídeo, pensar o tornar enrere i potser us adonareu compte. Vinga, va, proveu-ho, campions. Si no, seguiu. Ho heu adivinat? No? Henrietta Leavitt es va donar compte que això es podia fer servir per mesurar la distància a estels. Sí, senyor. Si mesurem la paral·laxi a algunes cefeides, la dels núvols de Magalhães no, perquè són massa lluny, i si mesurem també la brillantor, és a dir, quanta llum ens arriba d'un estel, cosa que sempre es pot fer, sabrem les seves distàncies i, per tant, amb aquesta formuleta, també la seva lluminositat. Podem, doncs, deduir la seva lluminositat de la seva brillantor, canviant així la relació que teníem abans. I ara, música. Pa-pa-pa-pa-pam. Si veiem mai una cefeide, podem mesurar el seu període. Si trobem el seu període, podem trobar la seva lluminositat.
però com que sempre podem mesurar quanta energia ens ve d'aquell estel, és a dir, la brillantor, amb la brillantor i la lluminositat podem mesurar, tachan, la distància. Ho heu endevinat? Podem, per tant, trobar la distància a qualsevol cefeide que podem arribar a veure. I això és molt lluny. I aquest mètode per mesurar distàncies és, amics i amigues meves, molt més potent que el mètode que vam veure al capítol anterior de la paral·laxi. Amb el mètode de la paral·laxi podíem arribar a mesurar distàncies de fins al centre més o menys de la nostra galàxia, uns 8 quiloparsecs. Amb aquest mètode, però, podem arribar a mesurar distàncies de fins als megaparsecs. Evidentment, de seguida es van donar compte de la potència d'aquest mètode i van córrer a fer-lo servir. Un d'ells, amb molt d'èxit, va ser Erwin Hubble. Erwin Hubble va mesurar amb aquest mètode la distància a moltes galàxies i va veure que l'univers s'expandeix. En resum, avui hem vist el mètode de les cefeides, un mètode per calcular la distància a aquests estels. Com ho hem fet? Primer, hem trobat la relació entre la lluminositat, és a dir, l'energia que l'estel radia per unitat de segon, i el període que necessita l'estel per canviar la seva brillantor. Després, quan trobem una cefeide, la distància a la qual volem trobar, el que fem és mesurar el seu període. Amb el període sabem quina és la seva lluminositat i després mesurem també la brillantor i un cop tenim les dues coses, brillantor i lluminositat, podem calcular la distància. Bé, amics i amigues, espero que s'hagi entès. Aquí s'acaba aquesta cullerada de ciència. Si voleu més, recordeu-vos de seguir-nos, subscriure-us i, si us ha agradat, fer-li un like. Moltes gràcies, a reveure i bona hora.